Les carreteres de Tarragona estan des d'avui més vigilades. Trànsit ha situat 3 nous radars mòbils d'última tecnologia en aquelles vies on s'ha detectat un augment de velocitat. Estem parlant de l'autopista AP7 al seu pas per Tarragona i la Nacional 240 a Valls. L'objectiu, reduir accidents i morts. Àlex Alonso. En aquests punts serà on estaran durant aquesta setmana aquests 3 nous radars mòbils abans de moure's per la xarxa viària tarragonina. Complementaran la tasca que fan els radars fixos i els de tram, col·locats en els punts negres habituals. El govern de Tarragona obre la porta a estudiar que part de l'aparcament Torroja sigui zona taronja per poder estacionar per €1 al dia. És un dels compromisos de la reunió de l'executiu amb els veïns de la zona. El Pius Hospital de Valls tindrà un quart quiròfan per donar resposta a una activitat quirúrgica que ha crescut un 35% durant la darrera dècada. La inversió s'eleva als 2 milions d'euros. Montblanc recupera els nanos centenaris que estaven retinguts en un taller de restauració de Reus. El propietari es negava a tornar-los a l'Ajuntament per motius econòmics. Avui podríem dir l'Hisenda Rovira que han estat alliberats, però hi haurà judici. Les 8 peces ja s'exhibeixen a la Sala Sant Jordi de la Casa de la Vila, on s'han retrobat amb la resta de la imatgeria festiva centenària de Montblanc. I en esports, la derrota del Nàstic a casa contra el filial de l'Atlètic de Bilbao encara coeja. La mala imatge que va donar l'equip ha fet saltar les alarmes d'un conjunt que aspira a quedar primer per evitar haver de jugar al play-off d'ascens. Són els titulars més destacats d'aquest dimecres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. A més dels radars fixes i els de tram, a partir d'avui els conductors també es trobaran a les carreteres els nous radars instal·lats en carros mòbils. Són uns detectors de velocitat d'alta tecnologia que permetran cobrir nous trams on s'ha detectat un augment de la velocitat. N'hi haurà 3 de moment aquí al Camp de Tarragona, a l'AP7, a la Nacional 240 i a la C14, però s'espera que n'arribin més. Àlex Alonso. Doncs sí, la intenció del Servei Català de Trànsit és multiplicar aquests 3 nous radars mòbils que ja s'havien posat en funcionament a finals d'any en altres carreteres catalanes i que des d'aquest dimecres arriben a les carreteres tarragonines. El gran valor d'aquests radars és la seva mobilitat. De moment, com dèiem, s'han instal·lat avui a la Nacional 240 a Valls i a la C14 entre Alcover i la Riba, i demà està previst que ho facin en aquest punt de l'autopista AP7, just a la sortida de Tarragona en direcció sud. Serà momentani aquesta ubicació perquè aniran rotant, seguiran movent a diferents punts de la xarxa viària del territori on es creï aquesta necessitat. No es vol controlar punts negres, aquests ja estan controlats pels radars de tram i els radars fixos. El que es vol és saber com es circula i a quina velocitat es circula en diferents trams d'aquest territori. Per fer-ho, disposaran d'aquesta nova tecnologia mitjançant làser que permetrà controlar més enllà de la velocitat en un punt en concret, com fan els radars fixes, sinó com s'està circulant en aquests trams de la xarxa viària catalana. Com dèiem, es posen en marxa entre avui i demà i a partir de la setmana vinent començaran a canviar, a rotar de posicions i es podran trobar en qualsevol punt de la xarxa viària del Camp de Tarragona. Aquests són els nous radars amb què es trobaran els conductors al pas per diferents carreteres del Camp de Tarragona. Es tracta d'uns dispositius instal·lats dins de carros mòbils que el Servei Català de Trànsit va posar en funcionament a finals de l'any passat. Els primers a casa nostra s'han instal·lat aquest dimecres al tram de la Nacional 240 que uneix la sortida de Valls de l'A27 amb l'inici del Coll de l'Illa i a la C14 entre Alcover i la Riba. Aquest dijous també està previst que es col·loquin a l'AP7 a l'alçada de Tarragona. Unes ubicacions, però, que canviaran de manera rutinària per cobrir altres trams de carretera del territori. De fet, aquesta és la gran virtut d'aquests nous radars, la mobilitat.
ja que complementaran els radars fixos i de tram ubicats en alguns dels punts negres de la xarxa viària. El que hem detectat des de fa anys és que la sinistralitat viària és molt dispersa. No podem parlar de punts negres tradicionals com podem entendre feia 15 o 20 anys. És molt dispersa, augmenta la mobilitat i per tant tenim sinistralitat a l'AP7, que és una via que té a Catalunya 300 quilòmetres i per tant quan parlem de l'AP7 hem de parlar d'aquests 300 quilòmetres i d'altres vies. Per tant, nosaltres tradicionalment el que havíem fet era radars fixes i radars de tram i anem més enllà. S'espera que en els pròxims mesos el número d'aquests dispositius pugui augmentar per abastar un radi més ampli de la xarxa viària. Ho faran a més amb una tecnologia puntera que permetrà conèixer més a fons la manera de conduir en aquests punts. El que fa és monitoritzar una via, en aquest cas a Tarragona seria l'AP7, i el que fa és, amb tecnologia làser d'última generació, identificar els vehicles amb un excés de velocitat i personalitzar, és a dir, amb un visor làser, el que fa és identificar i a més fa un seguiment durant uns metres per acabar de confirmar que aquí hi ha un excés de velocitat. Tot un nou programa de detecció de velocitat que està encarat a complir l'objectiu marcat pel Servei Català de Trànsit de reduir la sinistralitat viària l'any 2030 a la meitat de la que es va produir el 2020. El govern de Tarragona s'ha compromès amb els veïns de la part alta a estudiar si és possible convertir part del pàrquing de Torroja en zona taronja, fet que abaratiria i molt els estacionaments en aquest equipament. L'executiu del PSC també mirarà si és possible tornar al solapament de zones verdes per als residents. Són alguns dels compromisos sorgits de la reunió de l'alcalde amb membres de la plataforma Som Part Alta. Per primer cop, el govern de Rubén Viñuales obre la possibilitat de transformar part de l'aparcament de Torroja en zona taronja, però no tot. Una zona taronja que seria d'1 € al dia i que rebaixaria a 40 cèntims per als residents de la part alta. L'executiu tarragoní s'ha compromès a estudiar la mesura després de la reunió entre una 60ena de veïns, l'alcalde i la regidora de barri, Sandra Ramos. Una trobada en què també hi havia la regidora de mobilitat, Sònia Horts. Tot plegat depèn dels fons Next Generation que van finançar l'aparcament, tal com ha reiterat des d'un primer moment i continua fent ara el govern socialista. La novetat és que es vol estudiar la fórmula que permeti estalviar problemes burocràtics. No només és el pàrquing Torroja, és un projecte que té molts altres paquets, tots junts són pràcticament 4 milions d'euros i el que tothom crec que ha de poder entendre és que no podem posar en risc un ajut de 4 milions d'euros del fons Next Generations, que si l'hem de tornar a més amb un increment del 5%. Per tant, hem de prendre la mesura amb les garanties que això no passarà. A través d'una zona taronja 0,40 el que estàs fent és fer un abonament, perquè estàs pagant el mateix que en una zona verda. Doncs entenem que aquesta és la seva via pragmàtica per poder saltar la burocràcia dels fons Next Generation i poder donar una resposta a la ciutadania. La plataforma Som Part Alta, que ja compta amb 360 adherits, també va arrencar a Viñuales un altre compromís en matèria de mobilitat. Parlem d'estudiar la recuperació del solapament de zones d'aparcament per als residents, tal com era fins al canvi de fa unes setmanes. És a dir, que puguin tornar a aparcar en dues zones diferents. Amb tot, el ple municipal de divendres, el PSC votarà finalment a favor de la moció de Som Part Alta, assumida per Esquerra i En Comú Podem. La plataforma mostra satisfacció per haver-se pogut reunir amb l'alcalde només 13 dies després de constituir-se, però mostra prudència. Volen que les mesures s'apliquin aquest febrer, però des del govern avisen de la lentitud administrativa. El que volem és veure que això realment es plasma. Si ens diuen que Torroja passarà a ser zona taronja 0,40, doncs benvingut sigui, però volem veure-ho. Si ens diuen que el solapament tornarà a ser una realitat a la ciutat de Tarragona, doncs benvingut sigui. L'alcalde Viñuales també va obrir la porta a un altre aspecte destacat, la revocació de llicències de pisos turístics que fa temps que no s'estiguin utilitzant. D'altra banda, el govern va insistir en compaginar un local per als xiquets i un centre cívic a l'actual seu de l'ICAC. Continuem parlant d'estacionament a Tarragona. Demà i divendres serà encara més difícil aparcar a la zona del Francolí i l'Hospital Joan 23. Això és així perquè es faran obres al pàrquing dissuasiu de Guillem Oliver. Durant 2 dies s'arranjarà la superfície, que és de terra, i en alguns trams comença a estar ja força malmesa. Així, mentre durin els treballs, es perdran una quarantena de les quasi 300 places que té aquest aparcament municipal. Una xifra sensible tenint en compte l'augment de la demanda a Guillem Oliver des que va tancar el pàrquing de treballadors al Joan 23.
I la queixa dels veïns de la Rambla Nova contra la pacificació de l'última coca arribarà al ple de l'Ajuntament. El Partit Popular reivindica que el passeig de Tarragona es mantingui com ha estat fins ara i que s'habiliti la circulació dels cotxes pels laterals a tots els trams. Els populars han acusat el govern de crear problemes i de no parlar amb el veïnat de la ciutat. Tarragona té una Rambla, no té una plaça. Podem fer places on vulguem. Una Rambla com la de Tarragona, a més del 19 i a més protegida com a bé cultural d'interès local, només la tenim a Tarragona. Que ja està bé d'invents, ja està bé de crear problemes on no hi són i de complicar la vida dels veïns i veïnes de Tarragona. I Junts vol posar fre a la contaminació acústica, especialment la que hi ha al centre de la ciutat i que provoquen els vehicles. Els juntaires insten al govern a que implementi el pla d'acció contra el soroll que ha de lluitar perquè no superin els 65 decibels. Els veïns del centre es queixen sobretot del soroll de motos i vehicles de servei. I aquesta moció és per veure si l'Ajuntament també hi posa part i mira sobretot el control d'aquests vehicles, no? Perquè, ja dic, sobretot al centre, altres puestos no, però al centre de Tarragona, molt de soroll, la gent no pot descansar i ja estem amb aquest tema, no? La necròpolis de Tàrraco afronta la fase decisiva de la seva reconversió. De fet, així quedarà l'espai després de les obres que s'estan duent a terme amb un museu de nou en funcionament, la reordenació dels accessos i uns jardins oberts a la ciutadania. Una necròpolis que guanyarà espai a la tabacalera perquè es demoliran els antics magatzems de Ducados i s'aprofitarà l'edifici Motors al Passeig de la Independència com a espai de serveis i activitats. Amb tot, la necròpolis tancarà portes a partir d'aquest diumenge per intensificar els treballs de rehabilitació. Abans del tancament, durant el cap de setmana es faran portes obertes i diverses activitats gratuïtes. A Montblanc, l'Ajuntament ha redefinit el projecte que ha de rehabilitar l'antiga església de Sant Francesc per ubicar-hi un espai virtual sobre la llegenda de Sant Jordi. Creia que estava sobredimensionat. Ara la redacció del projecte ha sortit a licitació perquè es presentin les empreses interessades a fer una obra que s'ha d'acabar abans del març de l'any que ve, és a dir, d'aquí un any. Els terminis són ajustats i obliguen a accelerar tràmits. La subvenció de fons europeus de 3 milions d'euros per la rehabilitació de Sant Francesc de Montblanc per convertir-lo en un centre d'interpretació de la llegenda de Sant Jordi caduca al març de 2026. És la data límit per tenir l'obra executada i, per això, l'Ajuntament accelera tràmits i ja treu a licitació per 98.000 euros la redacció del projecte, amb la voluntat que a l'estiu es puguin iniciar físicament les obres. El projecte, però, serà diferent al que es va presentar en el seu moment. L'actual equip de govern l'ha modificat amb el vistiplau del Ministeri per reforçar les actuacions més estructurals sobre l'edifici. De fet, amb la nova proposta, el volum de la inversió que es destinarà a aquests treballs serà gairebé 2 milions d'euros, 700.000 més que en la proposta inicial, on la major part de la inversió es destinava al projecte museogràfic. La part museogràfica segurament estava mal dimensionada en el sentit de que a l'hora de demanar una subvenció suposo que van quantificar quan valia l'obra i van creure que amb 1 milió n'hi havia prou i fins a arribar a 3 milions van estirar a la part museogràfica. I quan hem agafat el projecte, l'hem modificat al veure-lo valorat, què és el que contenia, hem trobat diferents deficiències que ara ens ajudaran a tenir tota l'església, el claustre i l'entorn amb les millors condicions i per tant no és que hàgim tret contingut de la part immersiva o de la part museogràfica perquè tampoc estava definida i ara és quan la definirem. El projecte de remodelació de Sant Francesc és una de les propostes que l'equip de govern va presentar en el marc de l'audiència pública en què els seus membres donen resposta directa als veïns de l'acció de govern. En aquest cas, una vintena de veïns hi van participar. A Valls, el Pius Hospital projecta un quart quiròfan per ampliar la seva oferta. En 10 anys, l'activitat quirúrgica al centre vallenc ha crescut un 35%. Per donar-hi resposta i seguir creixent, l'hospital necessita ampliar instal·lacions a l'espera del nou parc sanitari anunciat a la capital de l'Alt Camp. El Pius Hospital de Valls projecta redistribuir l'espai del bloc quirúrgic a la primera planta de l'hospital per instal·lar-hi un quart quiròfan que li permeti ampliar l'oferta actual. El centre sanitari ha tret a licitació la redacció d'un projecte que s'estima pugui suposar una inversió d'uns 2 milions d'euros. El nou quiròfan permetria al Pius garantir una activitat quirúrgica que en l'última dècada ha crescut notablement, també pels convenis i col·laboracions que l'Hospital Vallenc comparteix amb altres centres hospitalaris. El 2014
respecte al 2024, que és l'any que hem tancat, hem incrementat un 34-35% l'activitat que es feia al Pius Hospital de llavors en ara. Això ho hem aconseguit fent aquesta oferta d'aquests espais quirúrgics més enllà dels que teníem el 2014. Clar, ha arribat un moment que podem millorar processos, podem millorar productivitat dintre dels torns que estem fent, però no en podem oferir més, perquè l'estructura que tenim és la que tenim. L'hospital justifica la inversió en el nou equipament malgrat la perspectiva anunciada de la creació d'un nou parc sanitari a la capital de l'Alt-Cap els propers anys. En aquest context de nou parc de salut, el que també volem és ajudar i acompanyar aquesta transformació del Pius Hospital de Valls funcionalment també. És a dir, hem d'arribar on hem d'arribar i volem arribar-hi, però el mentrestant també existeix. I per tant, donar sortida a les llistes d'espera de la població de referència, ajudar a donar sortida a la població de la resta del Camp de Tarragona, doncs també entenem que és part de la nostra responsabilitat i aquests tempos en els que manegem, pel que ens diuen, permet l'amortització d'aquestes inversions per aquest mentrestant. El nou quiròfan ampliarà l'oferta quirúrgica del Pius i permetrà ajustar i regular els torns de quiròfans i inclourà millores tècniques. El projecte també té una vessant sostenible, ja que contempla la instal·lació de plaques solars per millorar l'eficiència energètica del centre hospitalari. Montblanc ha recuperat avui els nanos centenaris que estaven retinguts en un taller de restauració de Reus. El propietari del taller a Vall no els volia tornar perquè argumentava que l'Ajuntament no li volia pagar una feina que ja havia fet. El cas arribarà a judici a l'estiu. Avui, però, acompanyats pels Mossos d'Esquadra, les figures han sortit del taller a Elisenda Rovira i ja són a la capital de la Conca de Barberà. Sí, els 8 nanos vells centenaris de Montblanc ja estan exposats a la sala Sant Jordi de la Casa de la Vila, la primera planta d'aquest Ajuntament de Montblanc, que avui ha recuperat uns nans que ells deien estaven segrestats per aquest taller de restauració de Reus. Tot plegat el que s'ha de decidir a partir d'ara i que també passarà per davant del jutge és què s'hi ha fet en aquestes peces, perquè hi havia el conflicte, era si s'hi havia fet la restauració que s'havia encarregat o només se n'havia fet una part. Des de l'Ajuntament han vist que les peces han tingut alguna intervenció, però seran els tècnics del Centre de Restauració de la Generalitat qui acabi de determinar fins a quin punt s'han restaurat aquests nans centenaris de Montblanc, que, com dèiem, ja són aquí a l'Ajuntament. El cas arribarà a judici al juliol d'aquest any, en unes peces que fa gairebé 2 anys que no estaven en mans de l'Ajuntament, són patrimoni de l'Ajuntament de Montblanc i feia 2 anys que estaven en aquest taller del Baix Camp. Avui l'alcalde, regidors i també el secretari de l'Ajuntament i altres tècnics municipals han anat fins a aquest taller a buscar les peces, acompanyats, com dèiem, dels Mossos d'Esquadra i aquesta ordre judicial que donava la raó a l'Ajuntament per recuperar les peces. I el més important és que avui aquestes 8 peces, aquests 8 nans, s'han reunit amb la resta de la imatgeria centenària d'aquí de Montblanc, que fa uns mesos va celebrar els 160 anys d'història i ho va haver de fer amb l'absència d'aquests 8 nans que avui tornen a casa seva. Els nanos centenaris de Montblanc ja tornen a ser a casa. L'Ajuntament ha posat punt final avui al que sempre han definit com un segrest dels 8 nanos vells per part d'un taller de restauració reusenc. Quan l'actual govern municipal va prendre possessió, va veure que el taller no havia començat uns treballs encarregats 4 mesos abans i va demanar aturar-los perquè ja no quedarien coberts per una subvenció de la Diputació i que retornessin els nans. Aquí l'Ajuntament va rebre diverses negatives per part dels restauradors. Ha calgut que la justícia es posicioni al respecte i ho ha fet donant la raó a l'Ajuntament. Avui al matí, i després d'una ordre judicial, alcaldes, regidors i funcionaris municipals i 4 agents dels Mossos han entrat al taller a Vall per recuperar les 8 peces. Ara el que hem fet és venir amb una restauradora acreditada per assegurar que el trasllat es feia en les millors condicions possibles i, per tant, no hem fet avaluació encara de l'estat de les peces i el que això ho farà el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, que ens ajudarà moltíssim en aquesta tasca de saber en quin estat es troben les peces. De fet, el cas no queda tancat avui. L'avaluació dels nans determinarà si la restauració s'ha fet del tot o fins a quin punt es va treballar. Aquesta serà
serà la clau d'un judici que es preveu celebrar de cara al juliol. Un cop recuperats els nans, ara el conflicte entre Ajuntament i taller passa per concretar si s'ha de fer algun pagament, un punt en què el consistori ja ha dit que no hi posarà cap pega. L'Ajuntament de Montblanc mai s'ha negat a pagar, però el que volíem saber era quina feina s'havia fet. Per tant, quan tots aquest impacte estigui avaluat, es determinarà si s'ha de pagar i, evidentment, des del primer dia vam dir que si hi havia algun cost que havia de sufragar l'Ajuntament, ho faríem i que cap problema. Aquest dimecres i després de gairebé 2 anys, Montblanc torna a reunir tota la imatgeria festiva centenària. Els 8 nans s'exposaran per ara a l'Ajuntament i a l'espera que els experts en patrimoni hi trobin un lloc més adient. Durant 2 dies, els estudiants de secundària podran explorar noves possibilitats professionals a Cromàtica, la Fira Camins d'FP. Un esdeveniment on poden descobrir tota l'oferta que hi ha al territori en ensenyaments de formació professional i que els pot encaminar cap al seu futur professional. Avui ha obert portes. Blau, verd, groc i magenta, 4 àmbits en què es divideixen la quarantena d'entitats que participen a Cromàtica. Des de primera hora, els passadissos del recinte firal de Tarragona s'han omplert d'alumnes que, encuriosits, exploraven sortides laborals que ni s'havien plantejat. Una mostra de l'ecosistema econòmic tarragoní que el que vol és proporcionar les eines necessàries perquè puguin prendre decisions informades sobre el seu futur mitjançant activitats pràctiques, xerrades, tallers, demostracions, diferents jornades tècniques que podran viure durant aquests 2 dies de la fira. Tot un ventall de propostes que venen acompanyades d'un programa d'activitats com tallers, demostracions, taules rodones o simuladors. Tot plegat per oferir més possibilitats a part del batxillerat. Jo tinc planejat de fer un batxillerat i ara estic pensant en fer, a l'acabar batxillerat, fer un cicle superior. Bueno, yo realmente lo que quiero hacer es bachillerato, no tenía pensado más ningún ciclo. Lo que viene más por curiosidad para ver qué cosas hay, porque todavía no estoy muy segura de lo que quiero hacer. I tot això vestit de colors que marquen les tendències del mercat en el futur, com les energies renovables o la implementació de processos innovadors. La fira es podrà visitar fins aquest dijous. I la Universitat Rovira i Virgili vol fomentar l'emprenedoria dels seus alumnes i posar-la en pràctica. Ho fa a través de l'assignatura Innovació i Emprenedoria que han de fer els estudiants de quart dels graus d'Enginyeria Telemàtica i Biomèdica. Aquests alumnes hauran de desenvolupar un projecte amb una empresa i, si és viable, el seu prototip es posarà en pràctica. La Maria Santos és la professora de l'assignatura Innovació i Tecnologia que han de cursar els alumnes de quart dels graus d'Enginyeria Telemàtica i Biomèdica. L'any passat ja va fer l'assignatura, però tot es va quedar en projectes, dels quals molts eren interessants. És per això que aquest semestre l'objectiu és que els estudiants puguin aplicar a la vida real les seves idees connectant-se amb empreses del territori. Tenim administracions públiques, tenim startups, tenim empreses consolidades i tenim els alumnes que han dit no, jo soc emprenedor de pura cepa i m'ho munto pel meu compte i jo faig el meu propi grup. Aleshores, tots aquests perfils conviuen i enguany el que fem és portar gent de fora, que són els mentors d'aquest grup, que són els que faran que realment el repte tingui una continuïtat i que es pugui implementar a la societat. A l'aula també hi han anat 8 mentors, que són els responsables de transmetre les necessitats del mercat als alumnes. El primer dia ha servit per connectar, però ja s'han intercanviat algunes idees. Tot és molt esquemàtic el que et presenten, costa assentar les coses, però sí que és veritat que aquest és el meu paper també, explicar-los des d'on jo veig quina és la realitat, quines són les possibilitats del projecte que presenten i, a més, intentar buscar tots els contactes necessaris perquè trobin la tecnologia per poder-ho tirar endavant i també trobin tot el finançament necessari. A partir d'aquí, els estudiants poden escollir si respondran a alguna d'aquestes problemàtiques plantejades per les empreses o si, pel contrari, opten per altres opcions. El que estem pensant, per exemple, nosaltres és veure des de quins sectors, per exemple, són rellevants a la nostra regió i a partir d'aquí veure quines problemàtiques específiques poden desenvolupar en les quals nosaltres hi puguem intervenir des de fer des de petits prototips o petits projectes que puguin tenir un sentit i suplir una mica aquestes necessitats. El que sí que volem fer és com una plataforma tipus de contractació on ens puguin una mica escoltar el mercat, què és el que se'ls demana, tant com per a l'usuari final com per la persona que vol contractar un influencer per fer alguna promoció o alguna cosa així. La idea bàsicament és centrar-se segurament en una plataforma
que amb algun algoritme tipus d'intel·ligència artificial per recomanacions i tal. A partir d'aquí, toca treballar durant el semestre i l'examen final serà veure si aquests projectes s'acaben transformant en una realitat. Moment ja per fer una breu pausa. A la segona part anirem fins al nou estadi. Avui ha parlat a la sala de premsa Antonio Leal després de la dolorosa derrota del passat cap de setmana a casa. No només pel resultat, sinó també per la pobra imatge que va donar un equip que aspira a quedar primer a la Lliga per poder pujar directament. Sabrem què ha dit. I també sabrem tota la programació de la Primavera Democràtica que s'ha presentat avui a Tarragona. És el programa de memòria històrica, memòria democràtica, que està dedicat enguany a la contraposició de la cultura de la Segona República i la del franquisme. Sabrem tot el que inclou aquesta programació. Ara mateix tornem. La derrota davant del filial de l'Atlètic del passat diumenge ha fet reflexionar el vestidor del Nàstic. Perdre a casa i de la manera en què es va fer no és habitual i fa que els granes hagin de millorar molt per tornar a una bona dinàmica. Tot i això, la plantilla té confiança en poder passar pàgina aquest mateix dissabte a Ourense. No s'havia vist mai un Nàstic amb tan mala imatge com a local en tota la temporada, ni tan sols en l'única derrota que acumulaven els granes fins ara com a locals, davant la Cultural leonesa. Sí que havia avisat el partit contra la Morevieta amb un empat davant el Cué, però la derrota de diumenge ha de marcar un abans i un després. I és que els de Dani Vidal acumulen només 3 victòries en els darrers 10 partits. Tampoc acompanyen els números en defensa. Els 2 gols viscaïns fan pujar la xifra fins als 26 encaixats, 2 més que en tota la temporada passada. Tot i això, la lectura és que l'equip ha competit en tots els partits. Nosotros creo que hemos hecho muchas cosas bien en estos partidos y hemos ido a ganar los partidos, solo que no se han dado, pero bueno, yo creo que el hecho de la fuerza de un equipo y que un equipo sea regular y fuerte se basa en eso, en esos pequeños partidos que no te llevan, esas rachas que no son del todo buenas, seguir creyendo y seguir peleándolo, y eso es lo que vamos a hacer. Tot abans d'un enfrontament a Ourense on el vestidor no vol sentir parlar d'ultimàtum al cos tècnic. De fet, no es vol sentir a parlar d'objectius a llarg termini com l'ascens directe, només sumar els 3 punts. Entiendo esa posición del aficionado de, oye, queremos esto o que queremos, hacia dónde vamos, dónde nos guiamos. Yo te traslado lo que piensa el vestuario. El vestuario sé que es un tópico, pero piensa en el día a día, en ganar en Ourense, porque si te digo queremos quedar aquí o tal, vale, pero es que primero hay que ganar, hay que conseguir 3 puntos en Ourense. Es que si no los consigue ya estamos perdiendo el tiempo pensando en cosas que no tenemos que pensar. Un partit, el d'aquest dissabte, on amb gairebé tota probabilitat no jugarà un dels arribats al mercat d'hivern, David Juncà, que es va lesionar els isquiotibials diumenge i s'està a l'espera de conèixer els terminis de la seva recuperació. Els camps de futbol municipals de Salou que donen servei a un miler d'usuaris i 4 clubs del municipi ja tornen a funcionar a ple rendiment. Han acabat les obres per arreglar els desperfectes que va provocar el temporal del passat mes de novembre. L'actuació ha contemplat tant la recuperació immediata dels camps com millores estructurals per prevenir futurs episodis similars. S'han invertit 650.000 euros, s'ha renovat la gespa del camp de futbol 11 i s'ha reaprofitat part de l'anterior que no estava defectuosa per l'altre camp. A més, s'ha elevat l'alçada dels vestidors per minimitzar els riscos d'inundació i també s'han adaptat els accessos amb nous camins pavimentats. És una de les obres que s'ha fet més ràpidament pensant en donar un servei als nostres esportistes que utilitzen aquestes magnífiques instal·lacions. Cal destacar també que és una obra i un esforç que s'ha fet molt important per part de l'Ajuntament de Salou per tal de millorar encara molt més tota la infraestructura i instal·lacions que teníem fins a la data d'avui.
Demà arrenca el programa de Memòria Democràtica de Tarragona, que està dedicat enguany a la contraposició de la cultura de la Segona República i la del franquisme. Una eina que en el cas del període democràtic es destinava a la millora social, mentre que la dictadura la va fer servir per l'adoctrinament totalitari. Tarragona torna a mirar enrere per no repetir els errors del passat. El programa de Memòria Democràtica arrenca aquest dijous amb la presentació del llibre Els ocells et bressolen, de Teresa Borrut a l'Arxiu del Port. Com aquest, es programaran gairebé una quarantena d'actes que s'allargaran fins a la tardor. L'eix transversal d'aquesta edició és la cultura, concretament la lluita de la cultura democràtica contra l'adoctrinament franquista. La cultura en època democràtica sempre és un eix de transformació social, molt obertes, educació, lleure, arts, en contraposició a una dictadura, que en aquest cas la dictadura el que sempre planteja és l'ús de la cultura com un model de pensament únic, censura, control. El programa de Memòria Democràtica de Tarragona comptarà amb xerrades, propostes musicals, passejades o teatre. Un dels plats forts serà la instal·lació de 5 noves Stolperstein, les llambordes que recorden les víctimes del nazisme. D'altra banda, també es commemorarà el 90è aniversari de la visita de Federico García Lorca a la ciutat, amb una conferència de l'historiador Ian Gibson, expert en la figura del poeta, i l'estrena del documental Roma pura Lorca a Tarragona. L'Ajuntament subratlla la importància estratègica del programa de Memòria Democràtica en un moment d'auge de l'extrema dreta com l'actual. Totes aquestes activitats que recorden aquesta història, però que no parlen només de la història, sinó que parlen del que ens està passant avui, són en defensa del nostre model de vida, de la nostra manera de viure i d'entendre la vida. També en el marc del programa, representants del consistori visitaran al maig l'antic camp de concentració de Mauthausen, on van anar a parar la majoria dels tarragonins represaliats per instal·lar-hi una placa commemorativa. Totes les propostes es poden consultar al web de l'Ajuntament. Doncs així acabem avui aquesta edició del Notícies 12. Gràcies per la seva atenció. Ens retrobem demà puntualment a l'hora de sempre. Adéu-siau.